felicitar-vos a tots i hi ha una donació, són 280 euros i nada, doncs vaig a fer-vos un certificat com a este treball que esteu col·laborant damunt de en estos moments, com t'ha dit, tantes difícils que teniu en restaurants, encara voleu col·laborar en esta gent que li fa falta, i fa falta no hi ha el diner, sinó molt de carinyo, a banda dels diners, però molt de carinyo. Per tant, enhorabona a tots i a l'associació, per supost, a tots els pares que esteu en aquesta il·lusió cuidant els nostres fills, i nosaltres estarem sempre, sempre l'alcalde i la corporació sempre estarà al costat de nosaltres.